Considerem símptomes lleus aquelles persones que tenen febre, encara que sigui elevada, però que respon als antitèrmics, és a dir, baixen després de prendre una dosi d'antitèrmics, com sobretot el paracetamol, l'aparició de tos, malestar general, mocs, artromiàlgies, que vol dir dolor als ossos i a la musculatura de forma generalitzada, i l'aparició puntual, fins i tot, de nàusees, vòmits i diarrees. En canvi, considerarem signes d'alarma i potencialment greus en el context d'aquesta infecció aquelles persones que presenten una dificultat sobtada de la respiració i la presència de febre mantinguda al llarg dels dies i que no disminueix amb la presa d'antitèrmics com el paracetamol.